Qui són ells? Són els exèrcits foscos, els tenebrosos exèrcits d'Auràsia, en els àrids deserts d'Estàcia i Lídia, en els oceans d'Australàsia. El valor, la força i la joventut són sacrificats a uns bàrbars, dels quals l'únic honor és l'atrocitat. Però encara que estiguem aconseguint la victòria, hi ha un càncer, un tumor maligne, que creix i s'estén al nostre medi. Crideu, crideu, crideu el seu nom. Miniprod assegura no reduir la ració de 30 grams de xocolata en 1984. Referència Estafes 284, línia 2 agredir.